Moltes gràcies, Pep. Gràcies, president, per la invitació. Sí. Intentaré estar-me quiet aquí i si no potser agafaré el micròfon perquè jo soc molt de caminar mentre parlo. Val? Vull dir que si veieu que em vaig allunyant, sobretot per les persones que ens segueixen en streaming, que si no, no ens sentiran. Doncs com deia el Pep, la presentació o la conversa que tindrem a continuació sobre la importància que està agafant la sostenibilitat en tots els sectors. I com pot acabar afectant doncs, els sectors de la cultura, l'educació i el lleure. M'ha anat genial la teva presentació, Alexis, gràcies secretari, perquè em palma molt bé amb el que explicaré. De fet, un quan va fer una xerrada de vegades té aquell dubte de veure si no ens solaparem, si no ens contradirem amb els altres ponents, i aquí sembla que hem anat perfectament sincronitzats. Doncs, si us sembla, començo, i a mi m'agrada molt començar amb aquesta imatge. És una imatge que ara potser no ens impacta molt, però aquesta és una imatge que es diu, en castellà li diuen la canica azul, en català seria com la bitlla blava. És la primera imatge completa i completament il·luminada que es va aconseguir del planeta Terra. És una imatge que la NASA va aconseguir, si no m'equivoco, a principis dels anys 70, i va ser una imatge que va crear un xoc molt important en la societat en aquell moment. Era la primera vegada que agafàvem consciència de que això és el que tenim. I és això i res més. És a dir, és aquesta bolleta blava al mig d'una immensitat negra. I allà estem nosaltres i tot el que fem. Doncs això va ser el que va desencadenar en aquell moment bona part del moviment ambientalista dels anys 70 i que ha anat evolucionant fins a la situació que estem ara i que anirem comentant. I crec que és important aquesta imatge per posar el marc. És a dir, per què parlam de sostenibilitat? Parlam de sostenibilitat per això, perquè aquí està tot el que som nosaltres, tot el que són les nostres aspiracions i les dels nostres fills, i no tenim a dia d'avui res més. Una altra cosa que penso que és important és entendre el moment en el que estem com a societat. Estem en un moment en el qual ens passen coses com que del 80% de les coses que compram al dia a dia acaben a l'abocador directament, és a dir, les coses que compram, les consumim i al cap de poc temps estan a l'abocador. Estan a l'abocador vol dir que estem llançant bilions i bilions de dòlars a l'abocador, o d'euros, com li vulgueu dir. Estem llançant materials que s'han utilitzat per fer aquell producte, estem llançant energia, estem llançant fins i tot metalls que són difícils d'aconseguir cada vegada que llançam un material electrònic. Tenim uns artefactes que pesen prop de mitja tonelada cada un, que ens gastam un dineral en tenir-los, alguns, però que resulta que el 92% del temps els tenim parats ocupant espai públic. Això no té gaire lògica. Una tercera part dels aliments que es produeixen en el món es llancen abans fins i tot moltes vegades abans fins i tot que arribin a la llar d'algú. Si no us dic que és que se'n fa malbé a la nevera. De vegades és que es fan malbé en el transport fins a les botigues, o que no s'arriben a consumir mai a les botigues, quan hi ha gent que passa fam al món. O que en el cas d'Europa doncs resulta que importam 6 vegades més materials per fer funcionar la nostra economia dels que exportam. Una altra dada que a mi sempre m'agrada mostrar, o una imatge que a mi m'ha impactat molt la primera vegada que me la van mostrar les companyes d'Economia Circular d'Antesis la Bola, ara us l'explico per aquells que no sou científics, els que teniu un background científic segur que haureu reconegut, això és la taula periòdica dels elements. Què tenim a l'esquerra? Doncs a l'esquerra tenim la taula periòdica on ens diu l'abundància d'aquests elements a dia d'avui que s'estima a la Terra. Doncs els que són de colors més foscos són els que està previst que s'acabin abans. És a dir, el cadmi, per exemple, s'estima que hi ha reserves de cadmi al món només per entre 5 i 50 anys. Doncs tots aquests que tenen el color més fosc vol dir que aquest material, en el ritme de consum actual i sense reprofitament, s'acabaran entre 5 i 50 anys. No parlam només del peak oil ja del petroli, sinó que s'estan acabant els materials. I a la dreta tenim el percentatge de reciclatge actual d'aquests materials, on els colors més foscos són on hi ha menys reciclatge, estem parlant de menys de l'1% en alguns casos. Aleshores,
Això ens lliga en la imatge al principi d'un planeta finit, de recursos finits, i que estem malbaratant de manera exagerada. Però a més, sembla que no en som conscients d'aquesta situació i no estem avançant en el ritme que la situació requereix. Aquest gràfic el que ens mostra és el punt en el que estem en l'emergència climàtica. D'acord? La primera barra ens diu la variació de temperatura on podem anar si no modificam el nostre model econòmic, el nostre model energètic, el nostre model de consum. És a dir, el que diu l'acord de París, que tots en sentiu a parlar, és que la temperatura no hauria de passar d'aquell grau i mig, que és la línia negra aquella que teniu cap a la meitat. Però, què passa? Doncs que només amb les polítiques que tenim a dia d'avui aprovades, la temperatura no pujaria un grau i mig, sinó que pot arribar a pujar 3 graus i mig, no? Entre 2 i 3 graus i mig, el qual ja ens situa en un escenari de condicions climàtiques catastròfiques, on els científics ja diuen no sabem què pot passar i pot haver realment canvis, i fan servir aquesta paraula catastròfica. Per tant, amb aquestes polítiques que hem aprovat ara, els acords que van presentar els governs, els acords de París, que tots estem tan contents, anem directes cap a la catàstrofe. Les altres barres ens mostren altres escenaris possibles, que són els objectius que s'han fixat per al 2030, els objectius que s'han fixat més enllà del 2030 i el 2050, i hi ha una possibilitat al final, que és l'escenari optimista que en diuen els científics, que és que si realment aplicam totes les millors pràctiques als consells dels científics, doncs hi ha una oportunitat de que el rang es situï en el grau i mig. Per tant, aquesta és la situació avui en dia. I per tant, i d'això en depèn de l'acció de tothom, no és només acció dels governs, és acció de les empreses, dels governs i dels ciutadans, però ens dona una idea de la urgència real en la que ens trobam a dia d'avui. Aquesta és la part pessimista, després arribarem a la part optimista, val? Però a més, cap a on anem? Doncs, això són unes dades que són prèvies a la pandèmia, per tant és possible que algun d'aquests indicadors hagi variat, alguns a millor, altres a pitjor, però ens diu que, clar, el model actual és amb el nivell de desenvolupament actual, però no oblidem que hi ha moltes persones, no només en països en desenvolupament, sinó fins i tot a casa nostra, que viuen per sota de les condicions de les comoditats que tenim nosaltres, en nivells de pobresa més alts, però si això ho traslladam al continent africà o llocs de Llatinoamèrica o d'Àsia, on encara han de fer aquests salts a desenvolupament, que tots esperen poder tenir un model semblant als nostres, doncs tenir el seu cotxe, tenir el seu aire condicionat, poder menjar carn cada dia. Doncs en què ens porta això? Doncs el 2010 es va fer un anàlisi, diguem, doncs la previsió era que en el ritme de desenvolupament que hi havia en aquell moment, el 2025 el consum de calories consumides, és a dir, i sobretot això vol dir necessitat de produir aliments i de consum de carn, s'incrementaria en una quarta part, que s'incrementaria en un 57% la despesa en aliments, no? Això vol dir major capacitat de producció d'aliments, que generaríem quasi un 50% més d'embalatges per consum de nous productes i que generaríem més d'un 41% de residus generats. Això té una doble cara. La pandèmia el que ha fet ha estat frenar, per desgràcia, el desenvolupament de bona part d'aquestes societats que han fet 30 anys enrere i per tant això s'haurà enlentit, però diguéssim, tampoc no és una bona notícia en si. I l'altra foto del món en el que vivim doncs és aquesta. Tenim la necessitat d'una transformació que no deixi tota aquesta gent enrere. Moltes vegades ens pensem que és només el resoldre els nostres problemes, però hem de tenir en compte que hi ha tota aquesta part del món i de la societat que també tenen el seu dret a desenvolupar-se, no? I a créixer i a tenir oportunitats i arribar a un nivell de desenvolupament i de comoditat i de seguretat i de salut i d'accés a l'educació i al lleure i a la cultura semblant als nostres. Però això ho hem de fer d'una altra manera. Tot això què fa? Doncs tot aquest escenari ens ha portat a que emergeixi aquesta nova consciència global, que d'alguna manera d'aquí entenc també l'interès vostre en què parlàssim d'aquest tema. Realment, nosaltres que portam ja molts anys treballant en aquest tema, en el meu cas ja porto pràcticament 20 anys treballant en sostenibilitat i diria que el moment en el que estem vivint avui en dia no l'havíem viscut mai. És a dir,
la urgència que hi ha per molta part de la societat, de les empreses, de les administracions, per avançar en temes de sostenibilitat no s'havia vist mai, i en bona part és perquè començam a ser conscients d'aquesta emergència o aquesta urgència. No? Aquest és un gràfic també que alguns potser ho heu vist. Quan se veu el Fòrum Econòmic Mundial que es fa a Davos cada any, doncs aquest institut cada any treu una anàlisi en el qual diu quins són els riscos globals en els quals s'enfrenten l'economia i les societats. En el primer dibuix, el més gran, no ho llegireu, ja ho sé que no ho llegiu, però les etiquetes que estan en verd són de riscos ambientals i les que estan en vermell són de riscos socials. Això no passava abans, és a dir, a dia d'avui, quan les grans economies del món analitzen quins són els riscos en els que s'enfrenta el planeta, els que estan a davant són el canvi climàtic, el clima extrem, la pèrdua de biodiversitat, etc. Després, amb la pandèmia, també hem vist que les qüestions de salut són importants. I tots els temes econòmics, els sociopolítics, segurament ara tornaran a emergir fruit de la guerra amb Ucraïna, però a baix veieu, cada fila és un any d'aquests informes. Si mireu a la fila de baix, hi havia un o cap tema ambiental o social que fos identificat com un tema de risc global. A mesura que anem pujant per les files, veieu que els temes ambientals, socials i tecnològics van agafant força. Doncs això ens dona una idea de la transformació a la que estem anant com a societat i en la percepció de quins són els temes que estem entenent que posen en risc el nostre possible desenvolupament. Això què fa? Doncs que hi hagi aquest creixement d'aquesta ansietat del sistema econòmic i del sistema de desenvolupament en el seu conjunt. No és casualitat que en aquest temps hagin aparegut el 15M en el seu moment, l'Occupy Wall Street, les armilles grogues a França. En el fons, tot això està fent que el sistema estigui començant a grinyolar i en donar-se en compte de la seva pròpia insostenibilitat. I que sigui tots els sistemes, començant pel sistema capitalista, els que estan donant-se en compte que fa falta una transformació profunda des de dintre per garantir la seva pròpia supervivència. No? Perquè si no, enfrontam aquest tipus de moviments i de reaccions populars que en alguns casos se'n van cap a l'aparició de moviments populistes o de revoltes agressives en algun cas. Per tant, hem arribat en aquest punt. Això comença a ser part de la bona notícia, és a dir, ens hem donat compte que cal un canvi i el propi sistema està fent canvis importants per reconvertir-se. Posant ja una mica de punt en el que us afecta a vosaltres. Tot això com es tradueix en el món de la infància, per exemple. Doncs des de fa pocs anys es comença a parlar d'ansietat climàtica. No sé si molts de vosaltres hi heu pensat, possiblement els que teniu fills, els vostres fills us comencen a fer preguntes. Doncs ja hi ha fins i tot estudis científics, i teniu notes d'un de Nature i un altre de Lancet, on fent enquestes a nois de tot el món, el 60% d'una enquesta de 10.000 nois de tot el món, de 10 països, el 60% veuen que estan extremadament preocupats o molt preocupats per al canvi climàtic i per al seu futur. I quan els demanen què senten ells en relació al canvi climàtic, expressen sensacions com tristesa, preocupació, ansietat. Això tots com a societat, i vosaltres en particular, crec que hem de fer una reflexió sobre com podem afrontar aquest tema. I de la importància que té l'incorporar aquest focus en els currículums educatius i en les activitats que fem amb tots els nostres visitants i amb els nois sobretot. En definitiva, tot això a què ens porta? Doncs ens porta a que ens trobam enfront del que és, sense cap dubte, una dècada decisiva i segurament el període de 10 anys més decisiu en segles per a la humanitat. Per què dèiem que és una dècada decisiva? Doncs perquè en aquest temps es fixen, d'aquí a 2030 passen moltes coses. D'aquí a 2030 sabeu que hi ha l'agenda 2030 que ens diu que és el límit que ens hem ficat com a societat també per aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible, que havíem començat a avançar força en alguns, la pandèmia ha fet retrocedir de nou molts d'ells, l'acord de París ens fixa el 2030 com una data clau per aconseguir arribar a un topall amb les emissions i que a partir d'aquest moment comencin a reduir-se,
la pèrdua de biodiversitat, ens diuen que també hem de frenar-la abans del 2030 si no volem arribar en el ritme que anem a una pèrdua de biodiversitat que acabi afectant doncs, també en l'equilibri del sistema. En definitiva, el que hem d'escollir com a societats, com a sector, com a persones, és entre dues opcions. Entre si volem viure en un món agònic on la bona vida és impossible, només és impossible per als pobres, o en un món viu on la bona vida és possible per a tots. I aquesta és la reflexió que hem de fer a tots els nivells, no? I com cada un de nosaltres podem contribuir en aquest canvi. Com estan afrontant aquesta situació moltes empreses? Els exemples que us mostraré ara segurament són molt d'empreses grans i en algun cas multinacionals, que diu, ostres, això em queda molt lluny de mi. Però a mi m'agrada posar-los perquè la sensació que tinc personalment és que a dia d'avui són moltes de les grans empreses les que estan liderant el canvi i la transformació gràcies a la seva capacitat d'impacte en tots els seus sectors i en les seves cadenes de subministrament, o en la seva cadena de proveïment. No? Doncs, molt més en alguns casos que les administracions. És a dir, les administracions estan segurament anant a un ritme molt més lent del que estan anant moltes empreses. Després parlarem d'un exemple de Coca-Cola, podríem posar-la de Nestlé, d'Unilever. Eren empreses que quan jo estudiava a la universitat i els meus primers anys eren com el diable, perquè no, és que és el pitjor de tot en sostenibilitat. I ara resulta que són les que estan transformant realment sistemes econòmics, sistemes de producció i les seves cadenes de proveïment. No entrarem a discutir si ho estan fent per convenciment, perquè se n'han donat compte de que la seva supervivència, és a dir, que si no hi ha planeta no hi ha negoci. La qüestió és que estan avançant fort en aquest sentit. Aleshores, què ens adonem? Doncs que les empreses, en general, i això començant per les grans i està començant a baixar cada vegada més cap a les petites, potser algun de vosaltres ja haurà rebut algun requeriment d'algun dels seus clients, dient-li, escolta, és que necessitaria que tinguessis una ISO 14000 de medi ambient, o t'has plantejat en algun moment calcular la teva petjada de carboni? Doncs això, en major o menor mesura, comença a escalar. Aleshores, les empreses s'han donat compte de que la sostenibilitat ja no és una cosa de màrqueting o una cosa més a més, sinó que forma part de la pròpia operativa i de la garantia de viabilitat d'aquestes empreses, i la majoria estan desenvolupant una estratègia de sostenibilitat com poden tenir una estratègia d'innovació en el seu moment els sistemes de qualitat. No? Acaba sent una cosa que és ineludible per moltes empreses a dia d'avui. I això també ha hagut un canvi en qui ho lidera. De nou, jo recordo quan començàvem a treballar que els nostres interlocutors doncs, eren un tècnic de medi ambient, si n'hi havia, normalment era el de qualitat que li encloscaven la part de medi ambient i perquè era una persona molt motivada, i era el que havia d'anar convencent a tothom cap a dalt de l'organització de la importància de fer temes de medi ambient. Em recordo anar a veure empreses i em recordaré molt d'una que encara no sé per què ens varen atendre, però quan vàrem estar sentats a la taula, la persona amb qui ens reuníem ens deia, bueno, vosaltres sou els dels ossos panda i les balenes, oi? Començant bé la reunió. No? Doncs d'aquest tipus d'escenari, que era força comú, han passat on moltes empreses, tot el tema sostenibilitat es lidera des de l'alta direcció de l'organització. Són els propis directors generals, els consells de direcció, els que diuen, escoltau, no podem deixar de banda la sostenibilitat i això ha de permear tota l'empresa. S'han creat les figures de vicepresident de sostenibilitat, fins i tot a més del CEO i el director financer, el CSO, el Chief Sustainability Officer, que cada vegada és més comú a moltes empreses. Però és que fins i tot en aquesta anàlisi aquests directius se'n donen compte, i és interessant la dada aquesta en vermell que teniu a sota, molts arriben a dir que en aquest context se n'han donat compte que hauran de reconvertir el seu model de negoci. No és a dir que jo m'hagi d'adaptar, sinó que és que el meu model de negoci deixarà de tenir sentit d'aquí uns anys i per tant he de canviar totalment el meu core business si vull tenir continuïtat. És un procés semblant en el que segurament en alguns casos, això és molt clar en la indústria de l'automòbil. És a dir, els fabricants de peces de motors de combustió tenen un futur negre. És a dir, o comencen a dir fabrico una altra cosa o aquí s'acaba la història perquè està havent un canvi radical. Tenim un client que feia, era un fabricant
construïen bases petrolíferes per explotar petroli offshore. Ara es dediquen a fer bases per molins eòlics offshore, perquè a l'altre se'ls està acabant. No? Aleshores, aquest tipus de reflexions a tan gran escala segur que molts les podeu portar a la vostra realitat. Per tant, aquí el lideratge de les organitzacions és molt important i està sent transformador. I el que ens diuen els estudis és que cada vegada hi haurà més requeriment en aquest sentit. Altres raons per les quals la sostenibilitat està sent important. I una cosa que també és novedosa en aquest sector. Fins fa també 2 o 3 anys us diria que els departaments financers o els fons d'inversió o els bancs i les consultores en sostenibilitat vivíem com en dimensions paral·leles. És a dir, mai ens parlàvem, ni ens miràvem i ni ens teníem en compte. Des de fa 2 anys resulta que els bancs estan molt interessats en finançar inversions sostenibles i estan ajudant els seus clients a desenvolupar-les. Els inversors han entès que els temes de sostenibilitat són un tema de risc i per tant el primer que et demana, a més de fer-te els indicadors econòmics, etc. I què tens en temes de sostenibilitat? Això és un canvi radical i quan s'hi fica aquí ara sí que s'han juntat els diners i la sostenibilitat. És a dir, això és un motor molt important d'aquest canvi. L'altra banda és la percepció dels consumidors. Ara d'això hi entrarem una mica més en detall. Però el consumidor, el ciutadà, cada vegada és més sensible i cada any tenim noves enquestes, nous estudis que ens diuen que això es va reforçant, no? I que el consumidor i el ciutadà cada vegada és més sensible i està més interessat en apropar-se a empreses que tinguin els valors de la sostenibilitat recollits. Un exemple que és molt llunyà en el vostre sector, però que dona una idea d'aquesta importància. No? El sector de l'alimentació, en el retail, que sabeu que està super estudiat, doncs, què és el que es ven, on es ven i a quin ritme, doncs, un estudi que es va fer als Estats Units ens mostrava que si bé els productes i serveis sostenibles representaven només el 15% de les categories del seu àmbit, generaven el 55% del creixement de tota aquella categoria. I a més creixien 7 vegades més ràpid que la resta. És a dir, cada any anaven creixent a molta alta velocitat. I un tema que per vosaltres també jo crec que és rellevant és el tema de l'atracció de talent. És a dir, cada vegada també tenim més indicadors que ens diuen que sobretot les generacions més joves valoren tant o més els valors, el compromís i el propòsit de l'empresa on treballen per sobre d'aspectes com el salari. És a dir, valoren molt més el treballar en una empresa compromesa que està alineada amb els seus valors i amb el que ells creuen que el poder tenir un accés a una carrera, una projecció doncs, molt més alta. El 47% dels millennials i de la generació Z, que encara parlam de millennials com si fossin adolescents, però els millennials ja comencen a tenir 40 anys, per tant, els millennials ja són persones que en alguns llocs comencen a manar, comencen a tenir ja un cert poder adquisitiu i comencen a estar en càrrecs de responsabilitat, però venen declarant això, que pràcticament la meitat, que esperen que les empreses els ajudin a complir els seus somnis de generar un impacte positiu i per tant jo compraré aquell servei o aquell producte que estigui alineat amb això. A la dreta veieu també com es va incrementant generació rere generació l'interès per aquests temes, no? Que esperen de les empreses cada generació. Doncs el conjunt, si agafam el promig de la societat, doncs més o menys del 50% valoren temes com temes de pobresa, medi ambient o drets humans, però si ja pujam els de la generació Z, el 65% ho valoren molt més per sobre de temes com desenvolupament econòmic, fins i tot salut o educació. Per tant, aquests temes van agafant força a la societat. També aquí el Covid ha fet canviar molt la percepció, no? I aquí ha acabat de donar un impuls amb molts d'aquests temes. I suposo que molts de vosaltres ho heu viscut doncs, en el dia a dia, amb demandes o preguntes que potser ara us feu vosaltres o us fan els vostres clients i que abans no us feien. No? Doncs el 70% de les empreses ara diuen que estan igual o més preocupades són més conscients de que l'activitat humana està amenaçada pel clima
que abans de la Covid. No? Hi ha hagut una explosió de sensibilitat en aquest tema. 76% que ens diuen que ja estan igual o més preocupats pels problemes ambientals que pels problemes de salut. No? Ja s'ha aconseguit aquesta connexió entre salut humana i salut planetària. No? D'alguna manera aquesta connexió que ens diu el que és bo per la salut del planeta, sabem que és bo per la salut humana. No? Doncs no consumir tanta carn, fer exercici, estar a l'aire lliure, etc. I una gran majoria, ja és que ja és una cosa que es dona per suposat, esperen, o sigui, donen per suposat que les empreses tenen una política de sostenibilitat. I en el fons, ja ha arribat un punt en el qual quan tu li preguntes a algú, clar, si jo dono per suposat que tu com a empresa estàs treballant en aquest àmbit. No em puc imaginar aquest escenari. Un 87% tenen aquesta sensació. En el fons, però, som empreses amb ànim de benefici i, per tant, necessitem lligar tot això amb la nostra activitat. I aquí és on està la dificultat i el repte. No? El que hem de ser conscients és com arribam en aquest espai de contacte on aconseguim tenir rentabilitat i creixement econòmic en la generació d'un impacte social i ambiental positiu. Aquí és en aquest espai d'oportunitats el que hem de trobar i és on està la sostenibilitat real. I assumir els riscos de no intentar arribar en aquest espai. Si aquelles empreses que no assumeixin aquesta nova realitat, doncs segurament es trobaran amb restriccions creixents per accedir a contractes, per captar nous clients, amb límits regulatoris que cada vegada són més exigents, els quals convé anar-s'hi avançant, i en canvi les que avancin, doncs d'alguna manera es veuran recompensades en una posició de lideratge. També ja veiem cada vegada més molts estudis que ens diuen que la rentabilitat, la continuïtat i l'eficiència d'aquelles empreses que tenen estratègies de sostenibilitat fortes és més alta que les de la resta, les del promig. Per diverses raons, perquè t'ajuda a retenir talent, perquè prevens riscos, perquè tens una millor percepció front al mercat, etc. I a tot aquest exercici també està clar des de fa temps doncs, com afecta també l'àmbit educatiu i de la cultura, per exemple. No? Ja fa uns quants anys el Programa de Nacions Unides pel Medi Ambient, el PNUMA, ja establia aquesta relació quan deia que si l'assoliment de la sostenibilitat és primer i abans que res el fer un ús adequat dels recursos del planeta, la cultura ha de ser el centre de les nostres estratègies de desenvolupament, ja que la cultura engloba la relació de la gent amb la resta de la societat i el món que l'envolta, inclòs el medi ambient i condiciona els seus comportaments. Per tant, això és una crida directa a molts de vosaltres a assumir aquesta responsabilitat també en aquest sentit. L'any passat es va realitzar també a Berlín una cimera de la UNESCO sobre educació per al desenvolupament sostenible, on es va aprovar la declaració de Berlín, on feien també una crida molt clara i immediata, en la qual es deia que l'aprenentatge transformador per les persones i el planeta és una necessitat per la nostra supervivència i la de les generacions futures. El moment d'aprendre i d'actuar pel nostre planeta és ara. No és una cosa que puguem fer demà o que haurem de començar a planificar. Aquí hi ha aquesta urgència i el concepte aquest d'educació per al desenvolupament sostenible segurament és un tema en el que hi hauríem de posar molt més focus del que li estem posant. Per tant, aquí hem vist una mica quina és la situació en la que ens trobam, com estan evolucionant el sector i les empreses, i aquí una mica de proposta per part nostra de cap a on hauríem d'anar com a societat, com a empreses, com a sectors, per aconseguir un futur que pensam que encara és possible. Cal una transformació radical i accelerada, com hem dit, i això, com abans en siguem conscients i abans comencem a actuar, doncs millor. I nosaltres pensam que hi ha 3 eixos bàsics, i hem parlat de moltes coses, però en el fons ho podríem sintetitzar tot en 3 grans eixos que són els que haurien de resumir les prioritats de les organitzacions. Ara ho desenvoluparem una mica més. Però hi ha una prioritat clara que és el canvi climàtic. És, diria, l'urgència principal i que realment posa en qüestió moltes de les coses i diguéssim, la pervivència del nostre model actual.
L'altre és que no podem deixar de banda el desenvolupament humà. És a dir, si qualsevol canvi que fem, si no té en compte en els més desafavorits, fallarem com a societat en aquest sentit, o pot ser que no aconseguim portar-los endavant. I per últim, l'altra crisi de la qual no som encara molt conscients, però que segur que és un tema que explotarà en breu, és el de la pèrdua de biodiversitat i degradació dels ecosistemes. Ja es comença a parlar que el nostre model no pot ser només degeneratiu, sinó hem de veure com podem fer accions que siguin regeneratives. I com ajudar a no només no fer mal, sinó refer el mal que hem estat fent durant tants d'anys. En el fons, tot això al final es pot dividir en 5 tipus d'actuacions. Aquí algunes us afectaran més a vosaltres i altres menys, no? Això és un marc global. Però d'alguna manera necessitem treballar en 5 sistemes. El de realitzar, que és el de com aconseguir que tot aquest desenvolupament sigui just, equitatiu i que permeti la realització humana i personal de tothom. El de recarregar, és a dir, en la lluita contra el canvi climàtic necessitem fer una aposta claríssima per les energies renovables, per l'electrificació de tots els processos, per treure tot el consum de combustibles fòssils que puguem de tots els processos actuals. El refer, és a dir, com fabricam i posam en el mercat productes d'una manera diferent, apostant per l'economia circular, el reaprofitament de materials, la desmaterialització, que és una paraula que sona molt estranya, però tots vosaltres teniu un munt de coses desmaterialitzades a casa vostra i segur que molts de vosaltres teniu Spotify i ja no sabeu què heu de fer amb els CDs que teníeu. Doncs això és un exemple de desmaterialització. O sigui, vosaltres no volíeu tenir un CD, vosaltres volíeu tenir accés a música. Doncs això és una via també de canviar els models actuals. La de regenerar, que és com fem que aquestes activitats nostres ajudin a no només no tenir impacte, sinó millorar l'impacte o restaurar l'impacte que hem tingut durant tants d'anys. I un tema que potser és més a futur encara d'ara, però és el de recapturar. És a dir, hi ha tal volum de carboni a l'atmosfera i ja se sap que els sistemes naturals, com a molt, podran reabsorbir el 50% d'aquest carboni, que a banda d'aprofitar el sistema natural, se sap que haurem d'invertir en desenvolupar tecnologies de captació de carboni de l'atmosfera si volem arribar als objectius que perseguim per l'Acord de París. I ja per anar acabant, tot això que us deia, la sostenibilitat no és només de tenir una etiqueta o posar-me unes icones dels ODS, sinó que realment hem d'anar a un model avançat d'integració d'aquesta sostenibilitat en la qual no és un tema que jo ho gestioni o que intenti optimitzar processos, sinó que es tracta d'arribar a un punt on la sostenibilitat està integrada en el meu model de negoci o forma part del meu propòsit com a empresa. No? Molts de vosaltres hauríeu de pensar quin és el meu propòsit com a empresa. El propòsit és diferent de la missió a la visió. No? El propòsit és per què existeixo jo com a empresa. No? Què és el que vull aconseguir? Doncs si aconsegueixo que la sostenibilitat estigui incorporada en el meu propòsit com a organització, ja no he de tenir la discussió si tinc un pla de sostenibilitat o no. Formarà part de totes les meves decisions, quan faci una inversió, quan contracti algú, quan desenvolupi un programa, perquè forma part del que jo sóc com a empresa. Per tant, aquesta és l'horitzó cap al que ens hem de moure com a organitzacions. I llavors, ja per acabar, anem a veure aquells exemples que us deia, no? Del per què les empreses podem jugar un paper important en aquest canvi, no? Que a vegades tendim molt a posar tot el focus a l'administració, és que l'administració no fa, que no donen subvencions, que no aproven aquesta llei. Us posaré un exemple que és d'una de les empreses més grans del món, però a mi m'agrada portar les coses a l'extrem perquè penso que és com de vegades s'entenen, no? Després hi ha molts de matisos entremig. Però torno a l'exemple que us deia de la Coca-Cola, però amb una declaració que feia l'expresident de WWF de Canadà, d'una entitat ecologista. Jo això ho vaig llegir fa un temps un article i m'he quedat fascinat amb aquestes dades. És a dir, la Coca-Cola és, per si sola, la compradora d'alumini més gran del món, la compradora de canya de sucre més gran, la tercera compradora de cítrics més gran, la segona major compradora del món de vidre i la cinquena major compradora de cafè. Ella sola. Aquest senyor deia, escolta, podem fer això,
podrien passar 50 anys pressionant a 50 i pico governs perquè es posassin d'acord per aprovar lleis a nivell global que ens ajudassin a canviar això, o podem intentar convèncer la Coca-Cola de que prengui la decisió de no comprar res que no estigui cultivat o produït de determinada manera. Això faria transformar les cadenes de proveïment a nivell global. Perquè si el senyor Coca-Cola diu jo no compraré llimones que no siguin ecològiques i és no sé quin producte, el tercer consumidor mundial de cítrics, doncs ja us dic jo que tota l'horta valenciana i tots els productors de Florida doncs es posaran a fer cultiu ecològic. Doncs això que deia aquest senyor de WWF va passar l'any passat. Si l'any passat la Coca-Cola va anunciar el seu compromís corporatiu d'arribar a la neutralitat d'emissions el 2040 i arribar a un topall d'emissions el 2030. I què va passar quan va anunciar això i ho va presentar? Doncs a la setmana següent estàvem tenint trucades a l'oficina de proveïdors de Coca-Cola que ja havien rebut la carta i ens escolta, és que he rebut una carta de Coca-Cola, diguem-me que si no tinc una estratègia de reducció de carboni, d'aquí 3 anys ja no podré seguir sent proveïdor seu. Doncs això està passant amb la Nestlé, està passant amb les empreses automobilístiques. Aquest efecte d'atracció i de transformador de les empreses és molt important. Vosaltres, algunes de vosaltres, ho podeu jugar en petita escala cap a fora, però és més possible que us hi trobeu com a proveïdors d'algú. Doncs un client vostre que us digui, escolta, és que jo ara tinc uns altres principis i unes altres voluntats. Per tant, o avançam junts o no podràs seguir fent camí amb mi. Doncs aquesta és la realitat en la que ens trobam ara. I aquest exemple de la Coca-Cola l'estem veient multiplicat per 1000. És a dir, això és uns gràfics d'una iniciativa que es diu el Science-Based Targets, no entraré en detalls, però és una iniciativa que és la que s'ha pensat per empreses grans i les seves cadenes de proveïment, els seus proveïdors, on assumeixen compromisos de reducció climàtica. Doncs una iniciativa que va arrencar el 2015 i ja veieu l'escalada espectacular que ha tingut de compromisos d'empreses de reduir les seves emissions a 2030. De moment, aquesta iniciativa sola ha aconseguit el compromís, no, ha aconseguit ja la reducció, no el compromís, la reducció de l'equivalent a 1,3 vegades a les emissions del Regne Unit. I fa res que ha començat i just ara està arribant a les empreses més petites. Per tant, hi ha un canvi important. I vosaltres, les empreses d'educació, cultura i lleure, també teniu el vostre rol i molt important, com hem vist, en aquest canvi de mentalitat. En aquest canvi de mentalitat, però també en altres àmbits. No? La cultura, l'educació i el lleure són transformadors per definició. I per tant, en la vostra acció, com hem vist, podeu transformar la societat, creant benestar a través de noves formes d'entendre el benestar dels individus, contribuint a millorar les comunitats on desenvolupeu la vostra activitat i el seu entorn, canviant aquestes consciències, inspirant a persones i les idees. No? Doncs perquè al final, per canviar el món, primer necessitem canviar les ments. Doncs aquí és un dels passos més importants que podeu jugar, penso vosaltres, com a empresa. I ja per acabar, una frase que m'agrada molt i que resumeix molt, penso, el punt en el que a vegades les empreses pensen on estan, que és que si no saps on vas, acabaràs en un altre lloc. Per tant, és important saber on volem anar i decidir nosaltres el nostre itinerari, perquè si no acabarem on ens portin uns altres i potser no era on volíem anar. D'acord? Bueno, espero que us hagi semblat interessant i a la vostra disposició per al que necessiteu. Moltes gràcies.